només ha tingut dos equips a la seva vida, el del col·legi, el Safa d'Horta i el Barça. I perquè s'estima el Barça, ha decidit plegar ara que encara està en forma i li sobra ambició per seguir guanyant. Diu que ho anuncia amb temps per no molestar l'equip. Jo sempre he dit que em volia retirar quan estigués bé, quan estigués en forma, quan aportés coses a l'equip i quan el cap encara em funcionés. Crec que aquest és el moment de fer-ho. Actualment, físicament i de cap estic bé, estic molt il·lusionat com un nen petit i és el moment de dir-ho. David Barrufet passarà a la història de l'handbol com el jugador amb el millor palmarès, 77 títols, des que va debutar el primer equip blaugrana un 22 de desembre del 1988. Hi havia una llarga llista d'agraïments, començant pel personal del Palau i acabant per la seva esposa i els seus fills, i un record molt especial pel seu germà, que li va inculcar l'afició per l'handbol i que es va unir molt aviat. Jo em vaig decidir jugar a handbol perquè ell jugava a handbol. Si no, jo no estaria aquí. Jo no he jugat a handbol. Tota la meva trajectòria esportiva va dedicada a ell. Allà on estiguis, t'estimo i et trobo a faltar. Barrufet es queda a Can Barça, als serveis jurídics, i la seva samarreta penjarà al Palau Blaugrana.